Aquest trimestre, al Centre Cultural s'hi podrà veure una gran varietat d'espectacles de música, teatre, poesia i màgia. Noms coneguts a nivell nacional, com el de l'actor Joan Pera, que portarà humor amb Fer riure és un art, i produccions de sales de teatre que ja s'han fet un lloc al panorama escènic català, com la Sala Flyhard de Barcelona, de qui es podrà veure Tortugues, la desacceleració de les partícules. Això serà al novembre. Abans, el dia 17 d'octubre, el CECUC acollirà un muntatge creat a Cardedeu per commemorar els 20 anys d'absència d'Ovidi Montllor. Hi participaran una vuitantena d'artistes d'aquí i d'arreu. Jo no havia mai un pis corrent per trobar-me al costat d'una dona. Ni havia reservat mai un tros de paret per posar la foto d'una dona. Ni havia deixat de canviar mai els llençols rosats per una dona. Ni havia pensat mai en ser vell. I això m'ho va fer pensar una dona. S'hi podrà veure una mica de tot. El primer i el tercer bloc seran uns blocs més de música, on hi podrem veure músics de Cardedeu, com en Ferran Tosquelles, que anirà acompanyat del José Ensu a la guitarra, i també podrem veure músics que són professionals, el Feliu Ventura, la Meritxell Gené, en Cesc Freixes, l'Arturo Gaia de Quico el Celio, amb el seu espectacle Gràcies Ovidi, també vindrà Bercel, i llavors hi haurà el bloc poeta, que tindrem l'Eduard Fernández, el Xavier Ripoll, la Rosa Vila, la Carme Sansa, que ens recitaran i cantaran també una mica poemes i la part més actoral de... I també tindrem alguna sorpresa en mode de conversa més sobre la figura de l'Ovidi. A homenatge a Ovidi també hi participaran la Coral Cardedeuenca i el Cor de Déu. Una altra de les produccions locals que es va donar a conèixer a la presentació de la nova temporada és Soroll de Telers, que presenta art escena social dins el projecte Teixidores. El PAM, la mostra de poesia a Cardedeu, inclourà dos dels seus espectacles també al Centre Cultural, el grup de rap en català Adversaris i, com elles, una antologia d'algunes de les millors poetes del segle XX. I les hem de fer entre tots. O ens mataran com unes rates. Mont Rauxa presentarà un espectacle musical creat a partir dels sons que habiten el Montseny. I com és habitual, l'Escola de Música Lluís Cullell oferirà el seu concert de Nadal. A més, a la programació d'aquest trimestre també s'hi podrà veure màgia, cabaret i espectacles infantils.